Tanca'l. Bueno, no. Hem de marcar. Agafa l'esprai. No, yo no quiero mi derecho a la intimidad. A mí no me importa. Bueno, vale. Yo no soy ningún... El Raimon lo vio violado. No fa aquest soroll? L'aigua de cineta. Ja, però deixa-les, ja les agafarem. Sota. Ara. Per aquí. No, que la... Cap aquí, per este lado. Sí, està aquí, Dóna'm. Mira, uy. ¿Qué pasa? Pero bueno. Y yo me estoy viendo aquí en la arena. Ara. Controla'm si es recuperen bé. Y hay una paratura aquí. Coge y lo tira. Oh. Això. Mira-la. Aquí sota. És maco, Hay una de abajo. Sí. Tiene que haber otra. Carles. Tot pal. Ara, això també deu anar una mica més bé a l'hora de... Tiburones. Prepárate, Luis. No, madre. Ahora no la cogí, ¿eh? No, Digui'm. Aquí un poquito. Una de 30, ¿viste? Hey! Mira. Ojo más, Molt maca, Ojo más. Però el Jordi t'ho has fotut ja, Com ha sortit d'aquest roc, On estava? En aquest roc. Aviam. Yo si más alguna murió porque no veía. Però poder que us hi foteu? Colló, dius que després t'embotem l'aigua. Això tenia un altre? No allà, se n'anà cap allà. Cap a on? Cap allà, endavant. Ah, vale. Tio, tu, és que... Déu-n'hi-do, Jordi. Mireu quantes. Ui, mira. No, més. Vols que l'agafi? No, és que patina. Oh. Patina molt, Amb aquestes mans tan fredes. Que maca, aquesta, 17. 14. 15. 13. 8. 15. 15. Dos de 8. 15.
presa. 15. No sé qual és. 2 de 8.